La col·lecció de retrats dels comtes reis de Catalunya i Aragó retorna a la Generalitat. En el primer acte de commemoració de 650 anys de la Generalitat de Catalunya, el president José Montilla ha destacat que es tracten de 650 anys d'una cultura política fonamentada en el pacte i el diàleg, hereva d'una tradició particular de vocació permanent d'autogovern. Tot això ens comporta afirmar que el sentit històric que bategava darrere d'aquell encàrrec, ara fa més de 420 anys, segueix avui plenament vigent. És el sentit que justifica la voluntat de ser d'un país lliure i democràtic, la voluntat de ser dels seus ciutadans i ciutadanes, la voluntat de ser de la seva capital, Barcelona, i la voluntat, com no, de construir amb la força de les institucions el nostre autogovern. En un acte oficial al Saló de Cent de l'Ajuntament de Barcelona, el president José Montilla ha rebut de la mà de l'alcalde Jordi Hereu els retrats dels comtes reis, pintats al segle XVI per l'artista Filippo Ariosto. Es tracta de la galeria reial més antiga d'Espanya i una de les més antigues d'Europa que s'ha conservat gairebé íntegrament. Els retrats dels comtes que antigament decoraven el Saló Daurat de la Generalitat han viatjat per diferents espais en un periple que avui el retorna al seu origen, d'on no s'haurien d'haver mogut mai.